és un poble de la Marina Baixa. Només té 1.200 habitants, però en té un de molt especial. És Pepe, però tots el coneixen com el Male. I la seva professió, pregoner. Es fa saber que s'ha perdut una pulsera, el que se l'encontre, que me l'entregue a mi. Ha dedicat la seva vida al poble. Vaig entrar el 1977, a replegar la basura, a enterrar, a preparar, si rompia l'aigua potable, a preparar l'aigua al fontanero, ajudar-li al llumener a aguantar l'escala a posar llums i a fer bandos. Pepe es prepara de bon matí. Comença la ruta per estos carrers per tal de portar la informació als altres veïns del poble. Es fa saber que demà a la nit, a les 8 de la nit, en el saló de la Càmera Agrària, hi haurà reunió de les socios de la cooperativa. No sé llegir i escriure, ho faig de memòria, que molts se'n fan creus, això com pot ser. Un ofici molt sacrificat i que necessita que la persona tinga unes determinades qualitats. No tindre vergonya, tindre molta memòria, i tindre bona veu, i ser educat. A Pepe li queden 5 mesos per a jubilar-se i té una espineta clavada en el cor. A mi m'hauria agradat pregonar la noteria que havia tocat així al poble, que es juga molt. Segurament els carrers de relleu es queden sense pregonera, però el poble sempre tindrà un veí exemplar i benvolgut per tots.